Fem ara, si els pareix, una parada a Egipte. Després de les contundents manifestacions contra Hosni Mubarak de l'última setmana, el país podríem dir que comença el seu camí cap a la transició. Veurem cap a on aquesta transició. De moment ho farà Mubarak al capdavant fins a la tardor. Govern i oposició han pactat ja reformar la Constitució i abolir la llei d'emergència, mentre al carrer milers de persones segueixen desconfiant de les intencions de Mubarak i mantenen les concentracions i manifestacions a la plaça de Trahid. L'escenari, recorden, d'aquestes violentes manifestacions dels últims dies. Reclamen el mateix que fins ara, que el president abandone el poder de manera immediata. De moment, Mubarak pareix haver perdut el suport de la comunitat internacional. De fet, el president Obama ja ha dit que Egipte no tornarà a ser el mateix. Veurem què serà Egipte a partir d'ara. En els pròxims mesos se suposa anirà perfilant-se aquesta transició, aquest pas cap a una democràcia. Diuen que van a reformar la Constitució, ho anirem seguint. El cas és que, recordem, es mantenen les concentracions a aquesta plaça de Tahrir. Durant els últims dies han vist revoltes molt violentes en molts casos, enfrontaments entre manifestants pro i contra Mubarak, vivint al detall, al minut, aquestes revoltes, aquestes manifestacions. Ha estat un equip d'esta casa, un equip de Televisió Valenciana, un equip de Canal 9 encapçalat pel cap d'informació internacional d'esta casa, el periodista Vicent Montagut, que ens acompanya este matí en el temps de la tertúlia. Vicent, bon dia, gràcies. Molt bon dia. Enhorabona a la feina de tots, de tot l'equip. Moltes gràcies. Feina difícil, complicada. Ho vam veure i vam poder viure així en directe. Moltes gràcies i un plaer d'estar així amb vosaltres. I a tu tindre't així, la veritat. Difícil, dèiem, aquesta feina, d'aquesta feina, d'aquests detalls en parlarem, perquè quan els periodistes es converteixen en notícia, la veritat... Mal assumpte. Mal assumpte, veritat. Vicent, a veure, dèiem que de moment Mubarak continua. Continua, ja veurem fins a quan. De moment pareix que s'obri la porta a reformes, a transició. Això és almenys el que s'intenta, com a mínim, vendre per a calmar la situació. No sé com ho veus, Vicent. Sí, no, el temps de Mubarak s'ha acabat. Ja només falta saber quant de temps va resistir aquesta pressió popular i internacional, no? Però el seu temps s'ha acabat. També falta veure quanta sang més està disposat a vessar per a mantindre-se al poder. El temps de Mubarak s'ha acabat, dius, Vicent, entre altres coses perquè pareix que ha perdut també el suport de la comunitat internacional, que fins fa 2 setmanes el recolzava, no? Sí, clar, és que és un líder que ha perdut el suport de tot el món. Estos dies hi ha hagut milions de persones als carrers. No es pot governar un país així amb aquesta pressió popular. Ara falta saber si substituïm per una altra persona pareguda, com és Suleiman, que és una persona que controla els entresijos de la prèvia repressió, o si hi ha una transició de veritat cap a unes eleccions justes i democràtiques, que seria desitjable per a la regió sencera. Veurem com aquesta transició, moments difícils, el que diem, perquè igual el que posen és el mateix gat, amb diferent collar, que es diu popularment. Això també, Vicent, a veure, dèiem, els periodistes vos vau convertir en notícia estos dies perquè els manifestants pro-Mubarak vos van convertir en el seu objectiu. No, directament. Nosaltres, ja ho vam contar així, ens van colpejar, ens van perseguir, a tot el món li va passar igual. Vosaltres vau ser agredits, també. Nosaltres vam ser agredits. Nosaltres estàvem fent una gravació, de sobte va aparèixer per allà un motor del règim, ens va acusar de ser uns espies, va congregar a la multitud i és allò d'una multitud de gent al teu voltant i comences a rebre cols. Jo no va rebre cap, el meu càmera va rebre uns quants i el meu traductor va rebre una autèntica pallissa. A tot el món li va passar això, o una altra cosa que li va passar als de TV3, als companys de TV3, que va ser, els van detindre, els van envenar els ulls, els van emmanillar per l'esquena i els van tindre, els van portar a un lloc i els van estar interrogant, colpejant i amenaçant. Quan passa a tot el món el mateix, vol dir que és una cosa organitzada des del règim per a callar. Orquestada, no? És evident, és evident. Per què vos vau convertir en l'objectiu, Vicent? Vos feien responsables pràcticament del que estava passant ahir. Clar, perquè aquesta és una revolta mediàtica, una revolta del segle XXI. Mubarak té raó quan diu que Egipte no és esta plaça, però en aquesta plaça està, diguem, l'elit de la societat, la poca classe mitjana que hi ha al país. I qui perga el control d'esta plaça perd el control de la revolta. Aleshores, si nosaltres estem allí per a demostrar al món el que està passant en aquesta plaça, som una peça clau de la partida, diguem, no?
si l'oposició haguera perdut el control d'esta plaça, haguera perdut la revolta, i nosaltres estàvem allí per a contar-ho. Per això ens va llançar damunt els matons del règim. I a mi el que em preocupa no som nosaltres, perquè hem sigut ben parats, som voluntaris, és la nostra feina i van el sou, sinó és la gent que està allà. Si a nosaltres ens ha fet això, si aquesta revolta no ix endavant, aquesta gent la van a matxacar. Se van a sentir molts crits i molts colps en les comissaries del règim una altra volta. La gent que està en la plaça, que és la gent que està en la plaça, que no? s'ha destacat, diguem, un poc com a líders de la revolta van anar a per ells, sens dubte. Deies, en aquesta plaça estava l'elit del país, per dir-ho d'alguna manera. Ens vas contar, recordo, un dia en directe, jo et preguntava, però quin tipus de gent està en aquesta revolta, en aquesta manifestació? Qui està participant? I tu ens ho explicaves de manera molt gràfica, no? Qui estava realment en aquestes manifestacions? Perquè tu vas poder parlar amb molta d'esta gent i poder comprovar dia a dia, no? Qui realment està darrere d'aquestes manifestacions? A la plaça hi havia un poc de tot, homes, dones, joves, ancians, treballadors, però destacava la classe mitjana, la classe, gent que parlava anglès, per exemple. Molta gent de la que hi havia a la plaça parlava anglès, i això no és habitual en un país amb un elevat nivell d'analfabetisme. Sempre passa en aquests casos, és l'elit, diguem, la classe mitjana, la que té més consciència del que està passant i la que decideix fer un pas endavant i arrossega després a tot el poble. Ha sigut una revolta, ho deies tu, mediàtica. L'hem pogut pràcticament seguir així en directe tot el que anava passant quan ens deixaven, perquè tampoc era fàcil. I paper clau també el que ha tingut internet, les noves tecnologies. És una revolta del segle XXI. Del segle XXI, sí, del segle XXI. La gent s'ha mobilitzat pel Facebook, pel Twitter, gent jove que domina les noves tecnologies i gràcies a això ha aconseguit una nova aquesta mobilització tan general. I és una revolta molt distinta a les de fa 2 dècades, perquè en aquesta plaça no s'han cremat banderes dels Estats Units. Per exemple, he vist pancartes d'Obama, a favor d'Obama en aquesta plaça. Les coses han canviat moltíssim i farien bé els governs europeus, sobretot en prendre nota del que està passant allà, perquè s'està decidint moltes coses que estan passant a aquests països que són els nostres veïns. Veïns de la frontera sud d'Europa, no oblidem això. A nosaltres ens interessa una frontera sud estable, pròspera, amb democràcia, amb llibertat, perquè hi havia tanta por a l'islamisme radical, allò de l'islamisme radical, no? No estaven en aquesta plaça. Hi havia gent... Això t'anava a preguntar, no estaven? Els islamistes radicals no estaven? Sí, hi havia gent islamista, però ho comentava en una crònica, si servia per a mesurar, a l'hora de l'oració, els islamistes radicals recen sempre. I allà a l'hora de l'oració només el 10%, aproximadament el 5 i el 10% de la gent es posava a resar. No és una amenaça, és una revolta secular, bàsicament el que hem viscut allà, i per tant, vull dir, l'amenaça a l'islamisme radical és molt relativa, perquè l'islamisme radical s'alimenta de la fam, de la injustícia i de l'opressió. Si tu a la gent li dones alternatives, clar, per a ells és més fàcil reclutar gent contra Mubarak, contra una dictadura, que reclutar gent per a disputar un govern en unes eleccions lliures. No és el mateix. És molt més fàcil reclutar gent contra una dictadura. Interessant veure què passa en Egipte a partir d'ara. Dèiem, en principi, el temps de Mubarak s'ha acabat. S'ha acabat, definitivament. Però sabem que aquests personatges, perquè la història ens ho demostra, són a voltes molt camaleònics i no sabem com pot acabar això. Sí, bon dia, Vicent. Per sobretot, aquesta qüestió de Mubarak s'acaba, sobre les negociacions que a hores d'ara estan mantenint-se. Se vol canviar coses realment o se volen canviar cosetes per a que res canvie? Perquè pot no estar Mubarak, però ho has dit. És un procés de maquillatge, no? Hi ha un punt de gent per a posar al capdavant d'aquest govern en els que no canviaria pràcticament res. Bueno, hi ha diferents interessos i cadascú té els seus, no? La gent que està allà no va acceptar una reforma cosmètica. Jo crec que la comunitat internacional faria bé també impulsant una reforma profunda, perquè ja dic que ens interessa, no? Com a tap per a contenir la ira, la ràbia que hi ha després de 3 dècades de corrupció, de dictadura. Aquesta família té un patrimoni de 50.000 milions de dòlars, la família Mubarak. 50.000 milions de dòlars. Perdó, d'euros, són 70.000 milions de dòlars acumulats a l'estranger. Aquests diners són diners que no han arribat a la població, són cleptocràcies. I diuen, no, som l'única alternativa. Cleptocràcies. Són cleptocràcies. És a dir, es dediquen a furtar. Es dediquen a furtar amb l'excusa que nosaltres ens hem tragat durant molt de temps de som l'única manera de tapar l'islamisme. Bé, això també és relatiu, perquè quan els interessa també es posen... Jo he vist sàtrapes d'estos com el Saddam Hussein també fan una... El Saddam Hussein també era el nostre aliat, recordeu,
quan la guerra contra l'Iran, fer la conversió des del laïcisme, diguem, socialista d'aquella època cap a l'islam més radical i posar-se a resar quan tocava per allò d'una manera... En fi, estos vols dir que això de l'islamisme radical, estos règims també l'utilitzen en benefici propi, no? Mos fan entendre, nosaltres som l'escut que els pararem, no? Per a canvi ells perpetuar-se en el règim. Clar, i els utilitzen quan volen i pacten amb els imams i fan d'allò de per a que la cúpula política es mantingui en el poder, els utilitzen quan volen, no? La millor alternativa, ja he dit, de parar és de parar la injustícia és la llibertat, la democràcia, com nosaltres. I estan preparats. Vull dir, jo recordo que a Espanya, o sigui, al nord d'Europa també, quan nosaltres també lluitàvem per la democràcia, al nord d'Europa també es plantejaven si nosaltres o Portugal estàvem preparats. I no ha sigut tan malament. Donem-los una oportunitat a aquesta gent també. Sens dubte, un bon espill en el que mirar-se també, la transició espanyola. Són dos països diferents i dos circumstàncies diferents, però nosaltres també ens vam trobar en situacions d'aquestes l'any 75. Molts països dubtaven de que fórem capaços d'arribar on hem arribat. I ha anat bé. I ha anat bé. Vicent, gràcies per haver-nos acompanyat aquest matí, pel teu testimoni. Et recordo que et deia cada dia, tu ets els nostres ulls i la nostra veu, perquè és veritat, perquè amb els impediments que ens posàvem, vosaltres estàveu allà, ni que fora per telèfon, per a contar-nos aquestes coses. Gràcies i enhorabona. Un plaer, gràcies a tu.